Federació Catalana per la Cultura i el Patrimoni Marítim Fluvial. La Federació Catalana per la Cultura i el Patrimoni Marítim Fluvial es va fundar l'any 2005. És un organisme que agrupa associacions de defensa i recuperació del patrimoni material i immaterial marítim i fluvial de Catalunya. La Federació i les entitats adherides organitzen esdeveniments al voltant de les embarcacions tradicionals. L'objectiu no és altre que el de fomentar aquest patrimoni per restaurar o fer-ne rèpliques i l'aprenentatge de les tècniques de navegació tradicional, així com el de conservar, protegir i difondre la cultura i el patrimoni marítim tradicional. L'any 2019 van signar un conveni de col·laboració amb una entitat que al Rosselló treballa amb els mateixos objectius i que plegats busquen que la vela llatina sigui reconeguda com a patrimoni immaterial de la humanitat. Des del 2006 organitza de forma bianual la Festa del Mar, que pretén donar a conèixer el patrimoni marítim de Catalunya i d'altres regions marineres. La primera edició es va celebrar a Cadaqués i van seguir Vilanova i la Geltrú, Cambrils, l'Ametlla de Mar, Arenys de Mar i Sant Pol de Mar. També participa en festivals marítims internacionals per difondre aquesta riquesa fluvial. Els objectius més rellevants amb els que treballa ara la Federació Catalana per la Cultura i el Patrimoni Marítim Fluvial són l'impuls de la candidatura internacional de l'art de navegació amb vela llatina com a patrimoni immaterial de la humanitat per part de la UNESCO i la formació en l'art de la navegació en la mateixa especialitat de vela.